Bona nit i moltes gràcies als organitzadors per convidar-me. Jo vaig a parlar-vos d'una dimensió, diguem, col·lectiva de, de la mida. Bé, això és del que parlaré, parlaré d'aquest concepte d'especificitat. Sabeu que moltes vegades s'ha dit si hi ha especificitats andorranes o no. També parlaré una mica de, de les reflexions que hi ha hagut sobre les mides que ha de tenir un estat, de dos conceptes molt importants, que són el concepte d'estat-nació, però també el concepte de ciutat-estat. I després parlaré una mica del cas d'Andorra, d'avantatges i inconvenients que hi pot haver des d'un punt de vista col·lectiu si mirem cara endins o mirem cara enfora també, doncs, també en aquests dos aspectes. Acabaré fent una breu pinzellada respecte a la qüestió de, de l'obertura, de com estem en un moment històric de, de, de molt canvi. Bé, uh... L'especificitat doncs, és un debat del qual doncs, se n'ha parlat molt aquí a Andorra. Per mi, l'especificitat més pròpiament d'Andorra o de qualsevol estat que tingui una reflexió sobre si mateix és la seva dimensió. És evident que un estat petit no pot fer el mateix que fa un estat gran i en aquest sentit doncs, jo sí que defenso una mica contracorrent que la mida importa i importa molt. Eh, importa tant que de fet ho condiciona tot. Això vol dir, això no vol dir que eh, hi hagi eh, coses millors o que una mida gran sigui millor que una petita, no, no estic dient això, però sí que és eh, fonamental que, eh, que siguem conscients de quina és la, la nostra mida, la nostra dimensió. En un petit estat, doncs la, la mida és eh, fonamental i s'hauria de tindre sempre en compte. He volgut posar aquí doncs, aquests dos dibuixets. Tenim eh, com eh, la llei que regeix allò més petit, la quàntica no és la llei que regeix allò més gran, la teoria de la relativitat. Són dues maneres de funcionar, de funcionar molt diferents, però dues realitats també molt diferents. De, amb aquesta especificitat, el, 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 que crec el pitjor que hi ha és el mimetisme. És a dir, hem de ser molt conscients de quina és la mida nostra i no voler actuar com un estat que no tingui la nostra mida, com un estat de més gran. Evidentment, qualsevol estat i qualsevol ciutat de qualsevol estat té els mateixos drets i els mateixos deures, però potser les maneres d'assegurar aquests drets són diferents en funció de la dimensió de l'estat el pitjor seria el mimetisme, el millor seria la imaginació. No hem d'imitar, a vegades les imitacions són patètiques, sinó que el que hem de fer és ser eh, originals i creatius. Bé, eh, per, per continuar aprofundint en aquesta idea d'especificitat, eh, a Maquiavel que els prínceps i també els estats, podríem dir, tenen, tenien tres armes fonamentals per perseverar, per defensar eh, allò que eren. Aquestes tres armes són la força, la raó i l'astúcia. Eh? És evident que en un microestat, en un estat de reduïdes dimensions, el recurs a la força eh, doncs, senzillament no existeix. És a dir, nosaltres només hem pogut utilitzar al llarg de la història, Andorra ha pogut ser independent eh, i, i ha pogut durar tots els segles que ha pogut durar, gràcies a l'ús de la raó, és a dir, fer propostes relativament raonables, i també utilitzar l'astúcia, l'oportunitat, eh, rebutjant totalment la idea de força. La força, doncs, sabeu, hi ha molts acudits d'aquest estil, és un recurs que nosaltres, per raons òbvies, no podem eh, disposar. Avui, avui en dia, d'aquesta idea, d'això se'n diu el, el soft power, d'aquest concepte del, del professor Joseph Nye. Bé, una mica el que estava dient ara, és a dir, Andorra va ser un país molt pobre durant segles, portem ara 50, 60, 70 anys de prosperitat, però Andorra era un país realment pobre, un país molt aïllat, un país on la noció d'equilibri era fonamental, on la discreció era també molt important. El manual digest, encara aquesta setmana passada, hem vist com possiblement va ser una resposta teòrica a una situació on els andorrans no havien sabut ser prou neutrals en el que va ser la guerra de successió espanyola. I es recomana precisament això, que els polítics siguin neutrals, que Andorra ha de ser discreta, que no s'ha de prendre partit. Aquí teniu apuntat, aquí he posat això del vestit vell a la quèstia. Quan jo era consellera fa uns quants anys ja, un company meu del Consell em va dir que el seu padrí, que havia sigut síndic feia molts anys, li deia que quan s'havia d'anar a portar la Quèstia, que sabeu, un any es portava a la Seu i, i l'altre any es portava a París, que quan s'havia d'anar a portar aquest tribut, a l'hora de portar aquest tribut no s'hi havia d'anar mai amb un traje nou, sinó sempre amb un traje ja vell, perquè el pitjor que podien fer els andorrans era anar a fer demostració de riquesa i sobretot si la vas a fer amb aquell que t'ha de cobrar un tribut. Doncs aquesta és una mica eh, aquesta forma de, eh, de procedir. Bé, eh, en relació a la mida d'un estat, eh, hi ha hagut aquí molta reflexió, he volgut posar aquesta màxima, diguem, grega, de res, massa, la, la, la mesura justa és el eh, fonamental, no sempre la grandària és millor, Aristòtil, per exemple, preceptor d'Alexandre Magne, va discutir molt amb aquest, després d'Alexandre no li va fer cap cas, però Aristòtil defensava que l'estat ideal era una ciutat-estat, no un gran imperi, i l'estat ideal, tal com el defineix Aristòtil, és un estat en el qual es pugui anar i tornar, anar de casa al centre de la ciutat i tornar en una sola jornada. O ha de tindre aquella dimensió en la que tothom s'ha de poder conèixer de forma natural. Això seria un estat ideal, segons Aristòtil. Bé, literatura, reflexions sobre la mida ideal d'un estat, n'hi ha hagut moltíssima, hi ha totes les utopies, no entrarem aquí. Però només he volgut posar aquí algunes referències, doncs la, el llibre clàssic ja de Schumacher, aquest economista britànic, de Small is Beautiful, l'article la, del Wall Street Journal, Robert Barro, que l'ha utilitzat el, el Sala i Martín parlant de la mida de Catalunya, si sí, Catalunya podria ser o no, un estat independent, i després hi ha una entrevista, si algú li interessa, de eh, Franco... Farinelli a l'avantguàrdia respecte a quines són les característiques que hauria de tenir un estat. i aquestes són les tres ho podeu trobar a l'avantguàrdia, molt interessant. Bé, passo endavant per analitzar aquests o per presentar aquests dos conceptes convencionals. És a dir, convencional vol dir que no és natural, és a dir, que són un, una producció humana en un moment històric concret. És a dir, al final ens els hem inventat. Vull dir, tant ens hem inventat la idea d'estat-nació, els estat-nació no són realitats naturals. Al, al segle XVIII, a l'estela del pensament romàntic, apareix la idea d'un estat-nació. Però segurament, prèviament, fins i tot aquesta realitat, hi ha una altra realitat anterior en el temps, que és la de les ciutats-estat. Eh, jo penso que la manera bona d'entendre el que és Andorra no és intentar buscar la nació andorrana, perquè segurament no acabarem de trobar, sinó que més aviat el model és el model això de les ciutats d'estat com van ser les ciutats del Renaixement o les ciutats de l'antiga Grècia o eh, tantes altres. Bé, ara voldria parlar breument de, de les avantatges i els inconvenients que té la dimensió andorrana. Uh, això ho he fet amb dos, amb dos vessants, mirant en dins i mirant en fora. Eh? Mirant en dins, quins són els avantatges que tenim? Doncs la democràcia real, eh? jo crec que eh, el, el, el valor de la ciutadania, de la democràcia, de la participació és molt més important a Andorra que el que pot ser en una realitat doncs, de, de 40, 50, 100 milions d'habitants. Jo crec que aquí, de veritat, allò de, de, el pes de cada un dels vots, de cada una de les persones, de cadascun dels ciutadans, és molt important. He posat aquí unes fotografies, n'hi ha una que és una escudellada popular. Aquí hi ha algun escudellaire a, a la sala, hauria pogut posar les caldes, que em salude. Al eh, Consell dels Joves he posat aquí el, una, també una imatge del Consell General. Altres avantatges, doncs, la flexibilitat, la capacitat de reacció, la idea que Andorra pot ser doncs, un laboratori, a vegades s'ha dit un laboratori en el, que, en el qual per la seva dimensió es podrien provar eh, doncs, coses que potser funcionarien després en, en realitats de major entitat. Eh, inconvenients, inconvenients de, de cara endins. Doncs evidentment som menys per triar. Hi ha una eh, Bé, bueno, abans, crec que m'he saltat com a avantatge que la funció fa l'òrgan, vull dir que tenim moltes més oportunitats, cadascú de nosaltres, segurament, si haguéssim viscut a altres països, potser no tindríem accés doncs, a ocupar segons quins càrrecs polítics o segons quines responsabilitats. Aquí és més fàcil que ens hi trobem, i un cop t'hi trobes, doncs, amb la responsabilitat acabes funcionant de la millor manera que pots, i jo diria que de forma doncs, força força correcta en molts casos. En fi, inconvenients doncs, que tenim menys base, que hi ha una responsabilitat individual i una responsabilitat generacional, amb això vull dir que si una generació o alguns de nosaltres no estem prou a l'alçada, és tot el país que pot caure. Uh, I després qüestions de clientelisme, de, eh, de, de fer difícil abstracció de, de, de qui és l'un i qui és l'altre, i evidentment també una qüestió de les despeses Eh, doncs, que tenim que són eh, necessàries diguem, relatives a la, a estat, al fet que Andorra sigui un estat eh, i, a la, i que poden posar en qüestió la mateixa viabilitat de l'estat. Avantatges de cara en fora? Doncs la, la presència internacional, la diferenciació, la sobrerepresentació -repre en relació a d'altres estats, Aquí he posat dos logos que són, un, la presidència de, del Consell d'Europa durant sis mesos a Andorra, també de l'Assemblea Parlamentària, i dos imatges on està el ministre exterior, el senyor Saboia, parlant a les Nacions Unides, o aquesta última, treta del diari de fa dos dies, on està al costat de la secretària d'Estat nord-americana, la Hillary Clinton. Eh, mirant en fora, algunes... Eh, diguem, alguns inconvenients. Home, a vegades que no t'acaben d'agafar seriosament, aquest és un famós monòleg del Club de la Comèdia, on deia que Andorra i d'altres microestats doncs, els posaven a la taula dels nens, com quan un va a un casament i el posen a la taula dels nens. Alguns comentaris una mica despectius. Bé, a nivell bilateral, amb les relacions bilaterals, a Andorra doncs, bueno, és, eh, depèn si l'altre país et necessita o no, si no et necessita més aviat et pot tractar així com si fossis un nen petit, amb, re, amb reunions multilaterals a la mesura en què Andorra té un vot com un altre país, doncs la, la cosa canvia una mica. Bé, un altre inconvenient, la, la capacitat d'assumir eh, doncs els compromisos exteriors. Eh? Xipre, que és un país membre de la Unió Europea, com a anècdota sapigueu que té eh, 60 persones destinades a Brussel·les, eh? Uh, en fi, és molta la legislació que s'hauria d'incorporar. Bé, per acabar breument, tenim un moment que és de canvi, crec, crec jo, gairebé de dalt a baix del que ha sigut l'ADN d'Andorra durant segles, que ha sigut un ADN de, de, de discreció, de restar aïllat, de, de que no ens veiessin, de... i ara ens anem a obrir el món. Andorra és a la vegada un país vell i és un país jove. Hem de jugar ara amb les cartes sobre la taula, l'especificitat no podrà ser mantenir en fer coses més o menys d'amagat o amb algun eh, interstici una mica, a veure si encara ens en podem sortir, sinó que haurem de jugar com tots. A nivell polític el que hem de fer és posar les bases perquè qualsevol persona d'Andorra pugui competir amb les millors condicions en el món global. El talent pot venir de tot arreu, eh? pot venir de tot arreu. El talent no té a veure amb la mida, i el talent en moments molt concrets de la història, amb alguns llocs ha estat especialment sobrerepresentat. Moltes gràcies.